vostè que està per Madrid i coneix bé els derroteros, aquesta teoria que s'ensumava i que fins i tot s'ha apuntat en algun lloc, ara que no ens escolta ningú. Imaginem que l'11M hagués produït una victòria al 14M del govern d'Aznar per més de 200 diputats. Sí. Que la llei electoral s'hagués pogut canviar. I els dos grans partits diguin s'ha acabat la conya i aquí ja no hi ha més partits del que anomenem nosaltres nacionalismes perifèrics. Aquesta possibilitat és una possibilitat que respira. Hi ha un moment en el llibre que Xavier Trias, vostè comenta, que parla amb un moncolovita, Sí, assessor. ho té publicat, Sí, sí, sí. Xavier Trias, no és una conversa oral. I realment és allò que et frapa perquè comenta, no, escolti'm, és que no volem l'AVE de València a Barcelona perquè vostès faran un frontisme econòmic d'entrada que després començaran a i vés a saber com acabarà tot això. Vist aquests dos punts de vista, la realitat d'aquesta teoria tampoc és tan fictícia. No, és la realitat pràctica i quotidiana de cada dia. El que passa és que són dues preguntes diferents. Respecte a la primera pregunta, jo, ja que no sap ningú, sí que jo em vaig quedar aquí a Madrid aquells dies i el dia 12, el dia que es feia la manifestació, vam anar uns quants membres del Consell del Poder Judicial, que hi érem allà, i algun dels membres de la part del PP ens deia, els que no ho érem, a mi mateix, alguns dels socialistes, la de, bueno, el lunes no hace falta ni que vengáis, yo de vosotros cogería un avión, no sabéis lo que vamos a hacer, lo que ha ocurrido hasta ahora no es nada, no os podéis imaginar lo que va a pasar, i així, quan estaven convençuts que anaven a guanyar les eleccions per majoria absoluta. Els rumors existents a Madrid en aquells dies era que un nou govern del PP a majoria absoluta o això duria, el pas següent era la suspensió de l'autonomia del País Basc, la recuperació de les competències d'educació i de policia i la suspensió de l'autonomia del País Basc a banda de... És a dir, jo em sentia que en aquells dies vaig sentir, entre el dia 11 i el dia 14, i el dia 13, perquè el dia 13 ja les coses van canviar, que la presó passava a estar en el pla de carrera, diguéssim. És a dir, que els alts càrrecs polítics que no formaven part del PP es podien trobar en una situació en la qual fos una opció, diguem-ne, normal el de que et possessin a la presó, com en aquell moment ja s'estava fent amb el president del govern basc i amb el president del Parlament basc. Els bascos anaven primer, però després hi veníem nosaltres. Nosaltres hi veníem al darrere. Déu-n'hi-do. I això, imaginem que és un virus latent que ens està contínuament amenaçant. Sí. Hi ha un llibre del Jesús Cacho, el cap d'Economia del Mundo, que explica Asalto al poder. És molt curiós perquè relacionar els dos llibres, si m'ho permet, no tenen res a veure, adverteixo, però veus que en aquest llibre cap català, en aquest canvi, aquesta segona transició, m'explico, la transició aquesta de convertir Madrid en la megalòpolis del poder, de la venda dels béns de l'Estat, de que fins ara eren propietat de l'Estat, a una trepa, diem, d'amics del govern, de fins, de... Sí, amics i coneguts, el que es diu el capitalisme d'amiguets. Exactament. Però no hi ha ni un català. A més, aquesta pèrdua de capacitat és que la veritat és molt frustrant al veure la realitat d'aquest llibre i la realitat de l'altre. Vull dir, d'una manera política i ben versada aquest estudi profund i veure aquell estudi econòmic. És tan cert? Sí, ara no és frustrant. Quan dic no és frustrant vull dir que al davant d'això el que cal, crec jo, és evidentment veure les coses com són, analitzar-les, ser capaç de dir les coses amb claredat i actuar en conseqüència. No és un argument per a la frustració, al contrari, és un esperó per tirar endavant. Jo recullo aquí alguns comentaris de l'Economist respecte a aquestes actuacions i va haver un moment durant el govern d'Aznar que les 15 companyies amb més capitalització borsària, 13, el Consell d'Administració i el president l'havia designat el govern. I aquí n'hi ha hagut un procés, diguem-ne, de patio de monipodio, de repartir entre amics i coneguts, però aquests amics i coneguts són aquells que corresponen en el centre espanyol que el seu objecte és que tot el poder polític i econòmic hi estigui centrat a Madrid. Ja van fer caure els que eren els dirigents del band de Bilbao Vizcaya, si us recordeu, que no per raons de nacionalisme, precisament, perquè eren els bascos que s'havia dit sempre la monarquia de Neguri, és a dir, els bascos molt vinculats i que han estat sempre molt defensors d'Espanya i de l'espanyolitat, però els va fer caure exactament igual, amb una maniobra semijudicial. I també recordeu que en aquell moment ja es parlava de reformar les caixes de cara que les caixes passessin a tenir un altre règim que suposava també fer-se encàrrec de les caixes i repartir-les entre amics i coneguts. Si n'hi hagués hagut, la presó, diguem-ne, que s'obria com a possibilitat, però també una primera víctima hauria estat la Caixa. Vaja, la Caixa, què els diríem a aquests que plantegen l'OPA de la Caixa i tota aquesta enemistat, que recordo que és la segona que fa, que és la segona OPA que veu frustrada, que a vegades això tampoc s'oblida, no és a
vegades ens enreden i perdem dins aquesta societat líquida on estem, que més que territoris, més que nacions, parlem de quotes de mercat? No hi ha això, Recordo que la primera OPA que va plantejar la Caixa, directament l'organisme teòricament independent i imparcial, en aquell moment en mans del Partit Popular, ja directament se la van carregar allà. No recordo si la Comissió Nacional d'Energia, el Mercat de Valors o alguna d'aquestes. En aquesta segona, a mi el que subratllaria és que si fan 3 OPEs, una catalana, una altra alemanya i una altra italiana, i front a qui es llança la Constitució com a mur que no s'ha de traspassar contra aquestes OPEs, s'hi fa contra la catalana, no contra l'alemanya ni contra l'italiana, i respecte a la qual la presidenta de la Comunitat de Madrid, Esperanza Aguirre, diu que no hay que consentir que la sede de Endesa salga del territorio nacional, ho diu respecte a la catalana, no respecte a l'italiana ni a l'alemanya. Ells es veuen com una molèstia que s'ha d'eliminar, com una molèstia que quan menys no se faci millor i que s'ha d'eliminar. Dues solucions, aquesta Espanya plurinacional que ens havien venut o canvia molt les coses, genèticament fins i tot, o bé la independència. Fa referència a una xifra, un resultat d'una enquesta del 38% de la població que votaria a favor d'aquesta enquesta. Sí. Realment li veu futur, veu futur socialment, un moviment social que derivi cap a la independència de Catalunya? Sí, jo crec que sí, per dues raons. Per una banda, aquesta enquesta l'ha recollida perquè és la més ampla. És del Centro de Investigaciones Sociológicas, és de l'any 2001. No s'ha fet cap més? No s'ha fet cap més, com a conseqüència dels resultats, i donava ja el 38% partidaris de la independència, entre els catalanoparlants el 60%, i entre els catalanoparlants de menys de 40 anys el 75%. Per una banda. N'hi ha altres enquestes a la Universitat de Barcelona, ja dels últims anys, en els quals també els números que donen seran al voltant d'això. Al voltant del 40-45%, és a dir, ha crescut de llavors ençà. I per una raó, perquè això, és a dir, prendre el propi destí en les pròpies mans no és només per qüestions, diguem-ne, nacionals, des del punt de vista de llengua, de cultura, de tradició, d'història. És perquè sense això, en un estat que hi és a la contra i que discrimina d'una manera ferotge els catalans, des de tots els punts de vista. Per una banda no fa ni traspassa les competències en Rodalies, per exemple, però tampoc inverteix en Rodalies, les inversions les fa a Madrid, com en algunes dades venen aquí recollides. No només la despesa que fa és a Madrid, l'aeroport de Barajas, és amb un pressupost inicial que era de 1.000 milions d'euros, ha acabat sent 6.200 milions d'euros, és a dir, més d'un bilió de les antigues pessetes, i a Barcelona no arriba a invertir ni una decena part, sinó que a més en tots aquests anys, cosa que no he pogut recollir al llibre perquè en aquell moment no es coneixia, ha estat conegut ara al febrer, amb motiu d'una pregunta parlamentària, del 82 a l'any 2003, tots els governs de González i d'Aznar han fet tota una sèrie de convenis internacionals, 111 en total, i una de les condicions que recollia en aquests convenis sobre navegació aèria era la prohibició de que els avions s'aterressin a l'aeroport de Barcelona. Això respecte a Mèxic, respecte a Miami, respecte a Bangkok, és a dir, no respecte a aeroports precisament secundaris. Llavors, amb aquesta actuació directament en contra, la societat catalana no pot tirar endavant, com una societat cohesionada. I, per tant, el major poder per Catalunya no és una qüestió d'un text jurídic, com és a veure una mica en l'Estatut, és que afecta la vida quotidiana de la gent. I afecta la vida quotidiana de la gent, sigui quina sigui la seva llengua, o se'n sentin catalans o se'n sentin espanyols. Això és el que dona el gruix per a tirar endavant un procés de sobirania i de més poder per a Catalunya. Si això es pot fer, i és el que proposo, o el que defenso, si això es pot fer d'acord amb els espanyols que accepten compartir l'Estat i que de la mateixa manera que Suïssa, l'Estat actual sigui l'Estat de la nació catalana al mateix nivell que ho és de la nació espanyola, podem anar junts i podem seguir junts. En el cas de que no, hem de fer un pas endavant i ser un estat dins de la Unió Europea amb els vincles amb l'estat espanyol que establim lliurement d'acord amb les dues parts. Però mai més aquesta situació d'Endesa, perquè no va més que a la subordinació i a la discriminació. Ni ens estimen, ni ens volen, ni ens tenen absolutament en compte per res. Per tant, això no s'ha de dur a la resignació. El que s'ha de dur és justament a donar un pas endavant. O abraç de Vergara o bé independència. Exactament. Alfons López Tena, esperem que aquestes raons jurídiques no es busquin primer les raons jurídiques abans que les persones, que també és un altre principi general del dret, i per altra banda, moltíssimes gràcies per el seu llibre, per la seva clarividència i sobretot per parlar tan clar. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un plaer. A la vostra disposició. Gràcies.
Thank